doncs, a un nou programa de cuina de prop. Com podeu veure, avui m'acompanya Mireia Ing, la portaveu regidora d'Esquerra Republicana a Sant Cugat, i l'hem agafat del plató de la contraportada i l'hem posat aquí a la cuina. Oi que sí, Mireia? Sí, sí, tal qual, és una encerrona. Una encerrona, és un repte, perquè a nosaltres també ens agrada veure els nostres polítics, els nostres regidors cuinant. Per tal, avui l'hem volgut convidar i a més ens faràs un plat on les albergínies tenen molt protagonisme, oi que sí? Sí, sí, tant. Avui us faré una lasanya d'albergínies, és a dir, que substituirem el que és la pasta de la lasanya, no? Les plaques aquelles de la lasanya, per albergínies, que bueno, té molt bon gust, perquè a mi m'agraden molt les albergínies, i a part és una alternativa, no, a la pasta, no, a la lasanya tradicional, tot i que aquest plat també jo crec que el fa moltíssima gent, però bueno, tothom li dona el seu toc, i jo us ho faré a veure si us agrada. Perfecte, doncs quins ingredients necessitem per fer aquesta lasanya? Sí, mira, necessitarem carn, per fer el farcit, diguéssim, necessitarem les albergínies, la ceba i el tomàquet per fer el sofregit, necessitarem mantega, llet, crema de llet i formatge mascarpone per fer la beixamel que l'acompanyarà, i no, si no són gaire elements, simplement el que anirem és superposant capes i al final ho posarem al forn amb el formatge ratllat. Doncs nosaltres, com sempre, hem anat en aquest Condis Life de Collfabà, hem comprat tots els ingredients que necessita la Mireia i així ho hem fet. Vols veure com hem comprat, Mireia? Vinga. I ens dones el vistiplau? D'acord. Sí? Doncs anem a veure. El teu Condis Life de Sant Cugat t'ofereix aquest espai. Ja sabeu que Cuina de Prop ens agrada portar els polítics santcugatencs a la nostra cuina. I avui és el torn de Mireia Ing, portaveu i regidora d'Esquerra Republicana aquí a la nostra ciutat. I la Mireia m'ha encarregat una sèrie d'ingredients que hem de comprar aquí en aquest Condis Light de Collfabà per fer la seva lasanya d'albergínies. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Vinc a buscar carn picada de vedella. Perfecte. Ja n'hi ha. De seguida. Perfecte, gràcies. Quanta quantitat necessites? Doncs mira, per fer dos o tres... Posa'm una bona safata. Perfecte. Gràcies. Mira, moltes gràcies. Adéu. Adéu. A la vegada, també la Mireia m'ha encarregat d'agafar mascarpone. I per la beixamel, crema de llet. I juntament amb el mascarpone i la crema de llet, agafarem llet. Tomàquet pel sofregit. Doncs jo ja tinc tots els ingredients, així que me'n vaig corrents cap a la cuina i ens veiem ara mateix. Com sempre, ens trobareu al carrer del Pont de Can Bernet de Sant Cugat, a tocar del Pirulí de Collfabà. Doncs ja hem comprat, ja tenim els ingredients, tenim avui la nostra cuinera Mireia. Ara sí, per on comencem? Doncs començarem a tallar les albergínies, perquè les posarem amb sal i amb un plat amb paper absorbent perquè treguin l'aigua, perquè les albergínies treuen molta aigua. I com que en aquest cas el que farem és fregir-les, doncs està bé que tinguin menys aigua. Llavors el que farem és pelar-les i tallar-les a la mida que ens convé i les posarem a escórrer, diguéssim, a treure l'aigua. Doncs vinga, doncs vinga. Comencem ja amb aquestes albergínies per fer aquesta lasanya. Sí. Bueno, de fet, les albergínies jo crec que, no sé, crec que és un plat que agrada a molta gent perquè a més tenen com moltes opcions, no? Jo prefereixo pelar-les, les albergínies, perquè tenen la pell aquesta que és una mica... A mi personalment no m'importa, eh? Però jo crec que a molta gent li molesta la pell de l'albergínia, llavors una opció dona més feina, però és anar-les pelant, perquè així t'estalvies la pell. És veritat que hi ha diferents tipus d'albergínia, i depèn de l'època, hi ha unes que tenen la pell com morada, no sé si les heu vist, que per dins són més blanques, sí. I per tant aquesta és la pell i segurament és més suau que aquesta, llavors si trobes aquelles albergínies, potser això no caldria. Clar. Val? Però si no, doncs millor pelar-la. Sí, jo crec que sí. Clar, jo també, com que no, això de la cuina no és que m'hi dediqui massa, sinó ho faig més per obligació, perquè bueno, tinc família, tinc dos fills i una filla, i quan són petits els nens sempre els costa segons què, no? Llavors, a vegades, aquests detalls fa que sigui més fàcil que un nen o que una persona més jove que és més, potser, no? Amb algunes coses li costa més, doncs pugui menjar-se el plat amb més tranquil·litat. Perquè, sí. Llavors, com que tenim aquí la safata, mira, perdona, sí. La safata aquesta, el que farem és mirar més o menys la mida, perquè el que hem de fer és, farem com una capa a baix i ja anirem fent capes, no? Llavors jo crec que el que faríem és tallar l'albergínia més o menys així, i llavors anar fent talls de manera que facin això que dèiem de la lasanya, no? Tampoc no siguin molt gruixuts,
ara farem aquest llit, no? Representa... Farem un llit, exacte, i abans farem capes. Tampoc moltes no, perquè si no seria un plat molt, molt contundent, perquè clar, hi ha la carn i després posarem la beixamel. Que és un plat perfectament únic, eh? Sí, amb una amanida, uns entrants o... Sí. Bueno, jo crec que ara és molt habitual que fem plats únics, no? Que potser ja amb això també hem canviat els costums, no? Quan hi havia aquell primer, el segon i tot, postre... Exacte, i ara potser no, la gent doncs tendim més a fer plats únics i acompanyats amb amanides o amb un aperitiu o amb alguna cosa així. Tens molt temps tu a cuinar, Mireia, perquè clar, et veiem en els plens que són llarguíssims. No, des del grup municipal d'Esquerra Republicana feu moltíssimes coses, us veiem cada dos per tres arreu, a les entrevistes de la televisió. Tens temps a cuinar, Mireia? No massa, per això que plats com aquest, que no és que siguin complicats, però que són lents, perquè hi ha una part que no te la pots estalviar, diguéssim que no els faig habitualment ara. De fet, ja a vegades ho trobo a faltar, o sigui que aquesta ocasió també m'ha permès poder fer una cosa que habitualment no puc fer. Va, llavors, el que fem és posar-la aquí amb el plat, amb el paper absorbent, val? Estem fent aquestes capes, eh, ara mateix. Ja, i posarem sal, perquè l'albergina, quan hi poses sal, escup l'aigua. Llavors, com que té molta aigua, l'excés d'aigua el treus. I per tant, per això comencem per aquí, que això és com una mica entretingut, però que és important que ho fem. I ara hi posem sal. Sí. Tu mateixa, Mireia, aquesta és la teva cuina avui. Aquesta és la meva cuina, eh? Molt bé, està molt bé aquesta cuina, molt xula. A l'Ateneu Sant Cugatenc, eh? Molt, té de tot, a més, molt pràctica. Posarem una mica més de paper perquè de seguida ja veuràs com, mira. Sí, mireu, eh? Només això sol i a la que he tret, i a la que ho deixem una estona és que sortirà el paper supermullat, perquè, insisteixo, l'albergina té molta aigua. Com que això després es cobreix amb la beixamel, tampoc no cal que els talls estiguin... És important que tinguin més o menys el mateix gruix perquè és... A l'hora de fregir-los, doncs, tingui la mateixa estona. Bueno, ara continuem. Ara sí, ja el deixem així i ara ja podem anar per posar la carn. Sí, val? Doncs t'obro el foc, eh, Mireia? Sí, obrem el foc. Sí. Anem a apartar. Posarem oli. Oli dur. Jo crec que amb això hi ha moltes teories, però la meva teoria és posar-ho amb l'oli fred, perquè si no, la carn aquesta es queda com molt amb grumolls. Llavors és molt difícil. Aquí el que ens interessa és que quedi fineta per fer les capes, llavors... En fred la podem, està molt picada ja, eh? Però si la piquem una mica més, la xafem una mica més amb la forquilla i es desfà, veus? Que es va quedant com més suelta, jo crec que va molt millor. I per tant, jo sempre primer poso la carn així en fred i llavors hi posem sal i hi posem pebre perquè aquesta carn no em porta. I això és carn de vedella i de porc barrejat, vale? La barreja de les dues. Posem una miqueta de pebre i una miqueta de sal, una altra vegada. Anem posant sal a mesura que anem fent. Val? Perfecte. Llavors, quan això ja veiem que ja comença a estar calent, que ja comença a mig canviar de color, i posem la ceba. Molt bé, perfecte, és sofregit, no? Sí, jo poso molta ceba perquè a mi m'agrada molt posar-hi molta ceba perquè el que fa és que quedi com més amorosit, diguéssim, eh? Com més, després a l'hora de menjar és més agradable. Llavors posem la ceba i això deixem doncs, que es vagi fent a poc a poc. Com que la ceba està molt picadeta, vull dir, ja la podem posar, es farà a l'hora, diguéssim. Perquè si la ceba la féssim més gran potser l'hauríem de posar abans, perquè si no la millor quedaria crua. Però com que està molt, molt, no, molt talladeta i es desfarà molt, gairebé no es notarà, doncs es pot fer amb la carn barrejada a l'hora i anar vigilant que es vagi... I aquí la carn. Mireia, perquè clar, aquest programa ha vingut per Ramir Lassenyor, que és company teu també, sí, d'Esquerra Més, en salta l'Èric, que encara no ha vingut. Això. Però dels tres, qui cuina millor dels tres regidors? Home, és que clar, això és una pregunta que jo crec que sabem tots la resposta, eh? Per Ramir Lassenyor és un professional, directament. I de fet, li vaig demanar assessorament amb alguna cosa, eh? Li vaig dir, Ferran, que tu ja tens molta experiència a les espatlles, però clar, juga una altra lliga. Ho sento, però amb això juga una altra lliga. Jo vinc a fer un plat i com a cuinera del que dèiem, de supervivència, de persona que cuina perquè, clar, hem de menjar, no? Perquè tens els teus fills, sí, no? Com dius, hem de menjar. I que no em desagrada. I en altres èpoques de la meva vida, que potser no he estat més tranquil·la, doncs, i he tingut uns horaris més normals, doncs ho he fet més. Ara, com que els horaris que tinc, el que tu deies, hem de ser a tot arreu i a tota hora, doncs costa molt trobar moments per fer coses entretingudes, que no són complexes, però que necessites el temps
el temps per fer-ho i això que dèiem, no? Anar-ho a comprar, pensar què és el que necessites i, bueno, i això doncs és un esforç. Això ho deixem així. Ho deixem així? Quanta sí. estona més? Bueno, ja anirem veient, no t'ho sabria dir, però ja anirem veient a mesura que veiem que canvia el color, això es veu molt fàcilment. A més, això tothom sap fer, una cosa d'aquestes. Llavors, el que aniré a fer és... anirem fregint les albergínies sí. i prepararem també la beixamel, que abans ho posem aquí, això? Ho posem aquí al mig, sí, Val. Perquè jo crec que per càmera doncs ja tenim el foc, Mireia, nosaltres hem obert també l'estofa una sí, mica, per sí. tant, continuem, no? Sí, bueno, i això també està continuant el que et deia, eh? Ja està la carn ja més uniforme, vol dir que ja està, però vaja, aquest foc no és tampoc molt potent, vull dir que jo ho deixaria així. Clar, els focs també és allò que cadascú té, el que té, la vitro, no sé què, bueno, la inducció i aquestes coses. Val, llavors ara el que hauríem d'anar fent és fregint l'albergínia en aquest foc, que estigui una mica més calent l'oli. Aquí tenen l'albergínia, Mireia. Sí, llavors l'anem posant, l'anem tenint, això ja ho guardem per després. I l'anem posant, veus el que et deia de l'aigua, fixa't, no? Com sí. està, mira. Mireu aquí, els espectadors poden veure-ho, l'aigua que treu l'albergínia. I això és quan la fas així fregida, és molt recomanable, perquè és que si no doncs quedaria molt tova i treu molta aigua, moltíssima. Això com més temps es fa millor. És veritat que l'albergínia quan la fas una estona abans també rovella com molt, succida. Uh-huh. Però no passa res perquè la fregim, això només és simplement el contacte amb l'aire, però és important de treure-li la... perquè si no també en el foc es faria molta aigua i no quedaria rebullida. A més, tampoc ha sigut molt complicat, Mireia. No. Exacte, és tenir-ho en compte perquè, bueno, són aquelles coses que també a mesura que ho vas fent un plat també te n'adones que el pots anar fent millor. Bueno, jo provaria, aviam si això ja està. Mirem amb el foc. Sí, anem-ho fent. Podem fer així primer. Aquí. Sí. Llavors, Mireia, quan feu un sopar els d'Esquerra Republicana, no cuinem ni el Ferran. Cadascú que porti el seu. Ara aquí aprofitem per posar-lo ja directament i dir públicament que no cuinem, però també és veritat que moltes vegades fem sopars doncs, després de reunions o del ple, aprofitem per, no, per allò, relaxar-nos una mica. Després del ple teniu ganes de continuar fent reunions, Mireia? I a vegades sí, el que passa que el problema que tenim, i aprofito per dir-ho, és que moltes vegades quan sortim del ple no són hores, però no hi ha massa llocs per anar a sopar. Mm-hmm. Això també demanem allò que diem, el model aquest de ciutat, no? Sí. Que hi ha vegades que dius, ostres, sembla que la ciutat a les 10 de la nit estigui morta, i això a nosaltres no ens agrada, perquè no per anar a fer el gran sarau, però ostres, un lloc per, i ara l'estiu, un lloc per poder estar-hi, i a vegades ens passa que potser no hi ha cap espai per anar, cap lloc per anar a sopar. I a vegades també ha passat que potser no ens quedem perquè... Ja estem molt cansats. Clar, perquè hem de recordar als nostres espectadors i espectadores que el ple comença a les 4 de la tarda, que per cert es pot veure en directe sempre des de Televisió Sant Cugat i a més comenta a través de Twitter, i que normalment acaba, diguéssim, Mireia, que podem dir 9:30, 10, a vegades a les 11, eh? Alguna vegada a les 11, però sí, 9:30, 10 sí, perquè clar, hem de recordar que de 8 a 9 el que ja és l'audiència pública. Aleshores, parem el ple i llavors és el moment de la ciutadania que ve. Ho dic perquè si algú no ho sap encara, doncs pots anar i fer alguna pregunta a l'equip de govern o a qui vulguis, expressar doncs, no, associacions de veïns sí. o persones particulars que tenen dubtes, que tenen queixes o que tenen el que vulguin. Aquesta estona de 8 a 9 la dediquem a la ciutadania, com ha de ser. De fet, en els plens abans només se li dedicava mitja hora i des de que aquest nou mandat, una de les coses que nosaltres portàvem en el programa també és que l'audiència pública fos més llarga. A vegades ens sembla que és fonamental que la gent participi en la política. Perquè si no només ens quedem els polítics entre nosaltres a imaginar-nos com ho volem, moltes vegades potser no és el que la gent vol, no? Et para molta gent, per això, Mireia, al carrer, a dir-te sí. propostes, queixes, sí? Sí, i tant, sí, això és molt bo. I això és el més... Això és el millor de la meva feina. Laura, perdona, crec que hauríem sí. de baixar el foc aquest, sí, perquè si no se'ns enganxarà. Perquè recordem que estem cuinant, eh? Estem cuinant i quan cuines t'has de concentrar. Ja està, ja podem apagar Perfecte. Aquest foc. Sí. I ara ja podem posar l'albergínia aquesta, que ja està, de l'oli, de l'accés, la posem aquí i aquí així la tenim ja per anar-la utilitzant. Veus tot l'oli que he deixat anar? Sí. Clar, llavors això és molt important, perquè si no l'haguéssim posat aquí, estaria l'albergínia oliosa i a part com tot molt estovat. I així doncs més o menys mantenim aquesta forma així, no? Aquesta textura més... Ja que fem, ho fem bé, no, Mireia? Sí, jo crec que sí, no? I tant. Vale, això també ja gairebé està. Llavors ara el que podem fer és la beixamel, Perfecte. Perquè la posarem a la base de la safata i llavors ja podem anar posant, perquè això ja estarà, eh? Sí. Doncs
Doncs anem a fer aquesta beixamel. Anem a fer aquesta beixamel. Val, doncs això ho engeguem, sí. Engeguem i posarem la mantega. Ai, saps que necessitaré també unes varilles d'aquelles per... Sí, Mireia, aquí tens la varilla. Això de la beixamel no té més, però has d'estar una mica pendent, perquè si no es crema la farina i... Llavors hem posat... Bueno, això és una beixamel de lo més normal i corrent, eh? Desfarem la mantega. A veure si ens sortirà bé. I tant, que sí. Hi ha un truc amb la beixamel, que si no, si pel que sigui no acaba de sortir bé i et surt algun grumoll, després ho passes pel mini primer i vas quedar tot molt fi. Tot queda... I es dissimula, ho dic perquè és un truquillo. Però tu mira quants cops has fet aquesta recepta. Sí, la veritat és que n'he fet molt, sí, i per tant, no, en teoria m'hauria de sortir bé. Crec que he posat massa mantega, en trauré una miqueta, perquè he calculat massa mantega, la deixarem aquí. El bo de la cuina és que es pot rectificar. Sí, normalment sí. Aleshores posarem la farina. Crec que així. Tampoc no n'hem de fer molta, de beixamel. Vale. Llavors anem remenant perquè es faci la farina, perquè si no quedaria crua i faria gust a farina. Però has d'anar remenant perquè si no es crema. Aquí hi ha el punt de dificultat. També ho faig interessant així, faig veure que... que aquí hi ha un punt, no? Però la beixamel, tothom en fa de beixamel i segur que tothom la sap fer. He posat la llet. La llet pot ser una llet normal, oi que sí, Mireia? Sí. Sense cap... Com tot és important que, bueno, que els ingredients siguin uns bons ingredients. O sigui, que siguin bons en el sentit, no, de que tinguin, bueno, que després al final tot és més, té més bon gust, no? Però és llet normal, sí, sí. Cadascú que utilitzi llet, si la volen més desnat, veus, ja es va, sí, ja va tenir ja va consistència. Agafant. Posarem una miqueta més i ara hi posarem també la crema de llet, hi posarem sal, pebre i tot. A casa també la Mireia fa la beixamel ella mateixa, totalment casolana, però també sí. Hi ha l'opció, no, de també. Qui vulgui la pot comprar, lògicament. Suposo que també deu estar bé, eh? Però tampoc no crec que... No és del més complicat i difícil i lent com per no poder-t'ho fer a casa, saps què vull dir? Que tampoc... Ens ha donat més feina fregir l'albergínia que fer això. Per tant, això ho remenem. Ara hi posarem una mica de... Mira que no et creies. Hi posarem una miqueta de sal. Hi posarem una mica de pebre, també. Aquí, a mi m'agrada molt posar-hi pebre, perquè dona molt bon gustet. Continuem, no? Continuem remenant. Vale, poso la resta de la crema de llet. I això ja estaria. I ara hi posaré una miqueta més de mascarpone, perquè n'he fet una mica més, i així també acaba de quedar més al d'això, i ja està. I ja tindrem quasi tots els elements per fer aquest plat que avui ens fa la Mireia Inga. Recordeu, tenim aquestes albergínies, també tenim aquest sofregit, aquesta cat i aquesta beixamel. I tot junt ens faran aquesta lasanya d'albergínies. Lasanya d'albergínies, eh? Que és, diguéssim, el nom que li hem posat. Segur que hi ha molta gent que li recordarà... Posa més sal, que he posat més cremadet. Hi ha gent que potser li recordarà algun plat així més... potser internacional, però nosaltres, per no posar-nos amb les cultures dels altres, que potser no acabem de fer bé. Exacte. Fem l'adaptació santcugatenca. Mira. I així ningú ens podrà dir res. És l'adaptació santcugatenca, això sí. M'ha agradat, Mireia. A que sí, veus? Molt bé, doncs jo crec que ja està. Si apaguem el foc... Sí. I això ja estarà. Val. Ara sí que tenim ja tots els elements, eh? Tan sí. Sols ens falta unir-los. Ens falta unir-los. Doncs farem dues coses. Primer, posarem una mica de beixamel aquí. A la carn que ja està feta i l'anirem remenant i en posarem una miqueta també aquí a la base, val? De la safata aquesta, que la posarem al forn a gratinar una miqueta, val? I en posem aquí una mica a la base perquè així no se'ns enganxi i també queda més ja, val? Llavors aquí ara del que es tracta, treure això d'aquí que no ens caigués, del que es tracta és d'anar fent, posant l'albergínia i anem posant aquí capes, no? D'albergínia, intentant... Això també és la part més divertida, Mireia. Sí. A mi m'agrada molt l'estètica també a la cuina. Jo miro molt l'estètica en general. I a la cuina també. Vull dir que... perquè jo crec
que, com que a mi em passa, que moltes menjo molt per la vista, doncs m'hi fixo també quan jo ho faig, perquè un plat ben presentat jo crec que ja té molt de guanyat. Això sempre ho diuen els grans cuiners cuineres, sí, però que la presentació és importantíssima. Jo crec que és fonamental. Bueno, és que jo crec que l'estètica en general sempre és més agradable en tot. Vull dir, quan una cosa t'entra bé per la vista, sempre és millor, no? Sí. Després pot ser un bluff, i pot ser que no valgui res. Però d'entrada és millor. Llavors, doncs, jo això m'hi fixo. Com que en tenim força, el que faré és potser, encara que sigui superposar-la, com que en tenim molta, que no sigui tan gran, i així no deixem cap espai, no? I queda més, val? Mira, estic veient que ets tu una experta cuinera, perquè ens ho estàs fent, és el primer cop que vens a cuinar de prop, i molt bé. No et pensis, no? No et pensis que... Jo em veig molt còmode, eh? Bueno, perquè això ho he fet moltes vegades, a casa meva o a un sí... Bueno, a casa meva, clar, no vaig pels llocs cuinant. Diguéssim, és la primera vegada que cuino fora de la meva cuina. Bueno, a casa de la mare també cuino a vegades. Ara ja, a vegades li dic a la meva mare que ja faig el dinar jo. I Mireia, què t'hagués agradat ser de... Quan eres petita, què volies ser? Jo volia ser dedicat a la política o no, això? No, mira, no volia dedicar a la política, però quan el dia que vaig dir que m'hi volia dedicar, tothom em va dir que és normal que m'hi volgués dedicar. O sigui, que alguna cosa ja devien intuir. Sempre m'ha agradat la part aquesta de... Quan anava a l'escola sempre era la delegada i aquestes coses. Sí, que ja ho portaves a dins, sí, jo crec que sí, en el fons sí. Sempre la delegada i sempre m'escollia. No, no, tu fes de delegada que ja... Pues que ja anava ja amb els professors a reivindicar coses i injustícies i això que fas quan ets adolescent, no? A l'institut, pues, era del consell també del consell escolar i això sempre m'ha agradat. Però quan vaig haver d'escollir el que volia estudiar, vaig dir molt clar que volia estudiar dret també, vull dir que no... Però de petita ja ho tenies clar? Bueno, de petita no, que volia estudiar dret no, perquè quan ets petita això no ho saps. Quan era petita deia que volia ser cantant. Però això com tots a la canalla, suposo, no? I cantes bé o no, Mireia? Bueno, sempre he anat a corals i coses així, sí. I quan era petita anava a la coral i feia solos i aquestes coses. És a dir, que... Ara no em convidis ja a fer un solo, que ja et veig, eh? No, va dir, ara muntarem un programa de cuina. No, ja. Bueno, he fet aquesta base, perdona, ara faig una altra, sí. Vale? Ara estem fent aquesta segona capa, eh? Ara estem fent aquesta segona capa, que veieu, és important que l'albergina l'haguem tallat més o menys igual, però tampoc no deixar perquè no es veu. Però és més que res per un tema de... Bueno, perquè quedi tot cobert, però que la mida, veus, l'hem intentat fer igual, però que tampoc no és allò perquè no es veu, no és un tema de presentació, perquè quedarà tot cobert, val? I hem fet la segona capa. I anem omplint? Anem omplint. Amb carn? I anem omplint amb carn. Llavors, en funció de la quantitat que hagueu fet, doncs ompliu més o menys, val? Bé, molt bé, i ara ja tapem amb la resta. Aquesta ja serà la capa ja de dalt, eh? Aquesta serà la capa de dalt, llavors la tapem i ho cobrirem a la... Per això dic que no patim, per com queda. No sé, potser hem fet una mica justets, eh? Perquè recordem que també anirà la beixamel, no? Ara posarem la beixamel a dalt, val? Doncs quan ja està ja posem la resta de la beixamel. Que tapi. Aquesta capa de beixamel que a la gent li agrada moltíssim, eh? I a més tenim un ingredient que ja l'estic veient, que també sé que anirà a sobre, oi que sí? I anirà a sobre, perquè quedi allò... Ara ho netejarem bé, perquè aquest cullerot és molt gran. I ara el que farem és aquest allò mateix, ho posarem així. Avui ja, Mireia, tindràs el dinar, eh? Bueno, això és el que et deia abans, que els meus fills m'han reclamat i han dit, i això què, que ho portaràs? Dic, no, això ens ho menjarem allà. Oh! Ara la Mireia i jo anirem a la terrassa de la Teneu Sant Guatenc i farem aquest dinar ella i jo en el solet que fa avui. Ai, sí, és ideal, eh? I li acabaré de preguntar coses, que sempre hi ha preguntes a fer-li i mira... Sí, llavors ja no estaré tan concentrada. I finalment hi posem formatge, val? Perquè en aquest cas és formatge gruyer, cadascú que posi el que vulgui, no? Que aquest es desfà molt fàcilment, llavors queda com molt bo. Nosaltres, mentrestant, ja tenim el forn preparat, perquè, lògicament, com ja segurament han deduït tots els nostres espectadors i espectadores, aquest plat ha d'anar al forn, l'hem deixat, sobretot que sigui per gratinar, oi que sí, Mireia? I tant, ja està a punt. I l'hem deixat una mica preescalfant i ara sí que ja ve el moment de posar-lo al forn, Mireia. El posem al forn. Doncs nosaltres tanquem, Mireia, deixem gratinar aquesta lasanya sant cugatenca que ens ha fet Mireia Ingla amb aquestes albergínies
I ja ens veiem ja a la terrassa de l'Ateneu Sant Cugatenc, així que anem a treure'ns el davantal, anem molt a rentar-nos a les mans, agafar els coberts i ens veiem ara. Doncs si ja estem, Mireia, a punt per tastar el teu plat d'avui, a més, has posat també un toc final, no? Sí, l'afegit. Una miqueta d'alfàbrega, no? Que li donava així una mica de color i que també és fresqueta. M'agrada molt l'alfàbrega i crec que s'hi adiu amb la beixamel i així també queda més bonic. Com t'ho has passat avui en el cuinada? Molt bé, la veritat és que ha estat una experiència molt divertida i a més també hem tingut oportunitat de parlar més amb calma perquè sempre anem amb presses, tu i jo, quan fem entrevistes, no? Exacte. I hem parlat d'altres coses que no són de política i que també la veritat és que també ve molt de gust. I bueno, jo us he explicat com faig aquest plat i no sé, espero que li hagi donat la idea a algú perquè també ho pugui fer. Substituiràs a partir d'ara el Ferran Villasenyor com a xef que vengui a cuinar de prop, Mireia? No, de moment encara no, de moment encara no. De moment el Ferran encara està en una altra lliga. Però bé, que no em reti perquè m'hi esforçaré, Ah, exacte, doncs Ferran, ja ho saps, Des d'aquí molts petons i moltes abraçades. Exacte. Doncs ara sí, Mireia, servim o no? Ens repartim? Vinga. Anem a tastar com ho fem? Com que ho hem posat així tota la safata, potser que ho tallem una miqueta, no? Perquè clar, això també té la seva intrínculis, per servir, perquè clar, tampoc, com que hem anat posant capes d'albergínia, però tampoc no tenim clares on les hem posades, costarà una miqueta més, però bé. Ens ho menjarem igual, Mireia, perquè s'ha de dir que fa molt bona olor. Ha quedat molt maco també amb aquest gratinat. I sí. És un plat únic, que va molt bé, allò quan no podem fer dos o tres plats, doncs mira, té carn, té verdura, també té làctic, vull dir, una mica de tot, I tant. Vinga, som-hi, aviam si ho ens... Aquí. Encara bastant bé, no? Mireu, Espera. Més amb aquest solet aquí en aquesta terrassa, l'Ateneu Sant Cugatenc, Sí, la veritat és que, Laura, avui hem tingut una gran idea de fer això. I tant, doncs mira, nosaltres anem a tastar. Mireia, agafa una mica de tot, no? Així? Sí, tant, sí. Anem a tastar. He agafat albergínia, he agafat carn, beixamel, una mica de tot, com deia, i aquí fem... Molt bona, Mireia? Sí. Ara puc entendre perquè els teus fills t'han dit, mama, espero que portis aquest plat a casa, perquè de veritat està ara molt ara l'hauré de fer molt aviat a casa, perquè si no, no m'ho perdonaran. Està molt bo també la carn, amb el tomàquet... Tot està molt bo, felicitats, molt Mireia. Bé, jo continuo menjant, si vols. Mira, fem un xin-xin així, va, Mireia. Un xin-xin. Que així també ens acomiadem dels nostres espectadors i espectadores. Xin-xin, Mireia, per aquest gran plat, aquesta lasanya santcugatenca de Mireia Ingla. Moltes gràcies i ens veiem en el proper programa. Gràcies. Ah, que ha sortit molt bona, Sí, ja estem, no? Toni, com m'haig de veure? 2 hores que porto a la cuina. Està molt bona, I per la beixamel? Beixamel. Avui a cuina... Espera, no dic hola. S'escolta molt la... No? Ja sabeu que cuina de prop ens haurà de portar... Que estava loco, ¿no?